Nosaltres estem molt agraïts a en Joan Picanyol per aquesta segona exposició de fotografies. Anys enrere ja en va fer una, molt diferent d'aquesta. Però aquesta té un doble sentit per nosaltres, perquè amb el Marcel Ayats hi havia molt bona amistat i molt bona sintonia. I des de que vam saber que existia aquesta exposició i que aquí Sabadell no s'havia fet, hem tingut molt interès en poder-la tenir. La mà de l'Our ressegueix un paisatge carnal. Silenci de buides cadires ovaciona l'obra mestra. La vida s'escola d'esquena a l'abast de la vida. Nus brancatges de ciment auguren fronda d'enderroc. Musells assedegats furguen rastre d'entre cuix. Amb els ulls envenats passen autos rebents. Vides ermes d'abraçades poldren i duts d'espau. Amagada rere el fast s'amuntega la fretura. L'impacte esberla el vol en innombrables bocins. Quan el sol encalça el tuc, la platja vessa de gent. Mans de sec escapolí es guarden silenciosament. La goma dels pneumàtics no fa olor de jardins. Velers s'allunyen fora port, mirall endins. Humidades banderes conquerides fraturosament. Cabells enredats a les branques del vent. Massa gana de llum i poques escletxes de camins. Protegits sota vitrina guardem ossos de mans. Damunt les aigües de l'esforç neda l'oblit. La rella de l'arbre no solca l'esguard. Cada cop vivim més junts i alhora més distants. Petjades d'ocell espullant-se la gàbia del pit. Rebents cavalls de cartó s'encaminen a mar. Nissaga d'espera regalima desengany. Per llambordes de call no passen autos de senyor. A l'encalç de la feblesa gira volta el botó, perquè tot és confús, res sembla estrany. Els llavis oculten l'empremta del dany, els ulls engoleixen veuratges de por. Una vela retallada va perdent-se a l'horitzó. Engrunes de lluny cobreixen l'estany. Cada cop més aviat el futur se'ns torna vell. Ignorem què hi ha darrere de les portes. La massa del record no es fondre l'oblit. Esquerdes i matolls s'acumulen a la pell. Gira l'eix sobre carrils de vies mortes. Passes d'or desorientat cerquen la nit. Galops diversosos d'estrès engoleixen miralls. Cau la nit com un ullal damunt l'infant que erra perdut. Talment preciats trofeus d'heroiques caceres, els rifles branden caps de culter. Horari hivern verdeja motors. A cops de martell s'esqueixa el rocap. De què serveix projectar ponts quan només resten vessals? Sota rodes de futur cruixen arbre i estel. Les paraules no morten el fred. Trepits de rocam es ventre l'ossada. La vida s'alfa de matí navall endins. Deixants de mar eixut omplen l'abast de la mirada. La memòria esfulla la carn. De passat el revolt, sempre hi ha un altre revolt. Tot hora s'aixequen i cauen gruixudes columnes. S'hi arrapa l'heura de l'urbs. Per tot velocitat, maldant per fer més curta la distància entre els topants de la presó. Desinfla a caminar entre murs de gratacels i no veure més enllà d'on abasta la mirada. Brancs afloren amarats de cansament. Impactes de pedra trossegen l'estany.
arribarà el dia que, per desconegut, un arbre ens farà por? Copa de vi s'alça poruga. La lluna té cara de noia vestida de dol. Fa escenaris de batecs llevats de vol. Fa navalla d'humitat que mai s'aixuga. Branden fulles de tardor a pas de tortuga. Les mirades envelleixen, degotant sota el llençol. Cap pregari encén el sol. Cap ullal emprèn la fuga. Fa xaloc de solitud a cada passa. Fa bocassa de fatiga a trenc de gest. Ulls de serp desenrosquen l'espasa. Mans de foc abracen la forest. Camins o forats d'arrel escassa. Naufragi de futur. Serpentines de progrés.